Animal de records, lent i trist animal, ja no vius, sols recordes. Ja no vius, sols recordes haver viscut alguna volta en alguna banda. Felicitat suprema, l'hora d'escriure's versos. No els versos estellats, apressats, que escrivies, sinó els versos solemnes, solemnes del record. Et permets recordar amb un paisatge i tot, les butaques del cine, el film que es projectava, del que no vareu fer gens de cas, està clar, i evoques l'albereda, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira. Tota València en flames la nit de Sant Josep, mentre fèieu l'amor en aquella terrassa. Animal de records, lent i trist animal. Ara evoques i penses la carn fresca i suau, però en les seues mans o els teus besos anaven la glòria d'unes teles alegres, lleugeres, els cavallons de teules rovellades, la brossa que creixia, adorable, de sobte entre unes teules. Animal de records, lent i trist animal.